es la Nucía Volcap Girar l'ESO. Alí es la Nucía, si fem àmbits. Som 8 primers de l'ESO i el nostre àmbit uneix 4 assignatures, Biologia, Valencià, Castellà i Geografia i Història. Treballem en codocència, on el tutor actua com a unió i guia, però dins de l'aula els dos docents actuen conjuntament. Com treballem? A partir d'un guió de treball. En aquest guió desenvolupem totes les tasques i totes les activitats que anem a fer de les 4 assignatures. Ara bé, el fil conductor del projecte és l'assignatura de Biologia i la de Geografia, i Castellà i Valencià, com instrumentals que són, ens ajuden en la competència lingüística. Les nostres fortaleses són la implicació dels equips directius i el claustre, la inclusió i la nostra experiència prèvia en metodologies actives. Les barreres en les que ens hem trobat es poden resumir en dos. Per una banda, la falta de materials ja elaborats per a poder treballar aquestes 4 àrees de manera conjunta. I d'altra banda, la necessitat de més hores de coordinació docent. Alí és la Nucía, continuarem treballant pels àmbits. Entre totes i tots, capgirem l'ESO.